Amb la crisi de la Covid-19 són molts els malalts, siguin o no de coronavirus, que a causa de la restricció de visites als centres i l'aïllament no poden tenir una relació diària amb les seves famílies. La necessitat de contacte ha portat als centres hospitalaris a demanar aparells electrònics per fer més lleugers aquests ingressos, sobretot a la gent més gran que no disposa de telèfon mòbil personal. És per això que el Rotary Club Garrotxa, una organització que reuneix persones destacades del món empresarial, ha fet una donació de més d'una vintena de tablets a l'Hospital Garrotxí. Això és una mica el que nosaltres creiem que hem de fer, suavitzar, intentar ajudar al màxim possible perquè doncs, la cosa doncs, passi més, més suau, per entendre'ns. Hem en moments difícils tenir les famílies doncs, a casa i el malalt a l'hospital ha de ser molt dur. El seu president, Miquel Calm, també ha volgut llançar un missatge al personal mèdic de l'Hospital d'Olot. Estem a la seva disposició perquè puguem ajudar. Sempre, sempre, sempre nosaltres mai ens avancem, sinó que sempre doncs, estem a les penses de la demanda del que pugui sortir. El que volem és arribar amb les necessitats i la demanda que pugui haver al territori. També han ofert la seva col·laboració al Consell Comarcal de la Garrotxa i al Consorci d'Acció Social per ajudar des de tots els àmbits i amb qualsevol aspecte a la població garrotxina.